que el que fa és detectar les altres polseres del mateix tipus. Llavors, això va amb tecnologia de proximitat, que vol dir que detectem la senyal ràdio que emeten les polseres i, per tant, podem detectar si dues polseres estan molt pròximes o no. A partir d'aquí, el que fem és anar registrant la identificació de cada una d'aquestes persones o polseres que han estat en contacte. La polsera el que fa és anar detectant la senyal de les altres polseres i si han estat en un rang d'entre 1 o 2 metres aproximadament, el que anem fent és guardant la identificació d'aquesta polsera en la memòria interna. Quan una persona es troba malament i va al metge i li fan el test i dona positiu, el que fem en aquest moment és extraure tota la informació que té dintre, que consisteix en les persones en les que han estat en aquest rang de risc, no? d'1 o 2 metres de distància els últims dies. Gràcies a això pots identificar qui pot haver estat contagiat per culpa d'aquesta persona.